Bueno, bona vesprada. Gràcies, Alba. Primer de tot, saludar a la meva companya de taula i membre també del patronat de la Fundació de la Caixa Rural, Anna Tomàs. Així mateix, donar la benvinguda als premiats, a les seues famílies, a tots els qui ens hem reunit avui ací i a tots els qui ens segueixen pels mitjans de comunicació local. Excuses l'assistència del president de la Caixa Rural, que per motius personals no ha pogut estar avui en este acte. Me consta que tenia un interès especial en presidir este aconteixement i en dirigir-vos personalment unes paraules. Justament perquè una de les celebracions més importants per a la nostra fundació és precisament esta cerimònia, en la qual reconeixem aquell alumnat que ha destacat acadèmicament en els seus respectius nivells acadèmics. Si bé el criteri objectiu diu que avui premiem a estudiants amb mitjanes del curs anterior excel·lents, sabem que els que avui són homenatjats no sols són els que destaquen pel seu coneixement, aprenentatge i competències, sinó també els que han demostrat una actitud de compromís amb el seu propi procés educatiu. La intenció de la Fundació en la convocatòria d'estes, recordem, la cinquena edició de les beques, els quarts premis d'ESO, quarts de cicles formatius de grau mitjà i els tercers de cicles formatius de grau superior, no pretén quedar-se tan sols en el reconeixement de les mitjanes de les notes que exhibiu avui els premiats, sinó associar-se, modestament, a la contribució a que aquest reconeixement d'avui es prolonguen en el temps i continueu amb esta futura formació integral com a persones. Si en això contribuïm, encara que siga en més o menys mesura, això serà el nostre major orgull i continuarà sent el nostre major desafiament. Esta celebració, a més de ser un públic reconeixement a este selecte grup d'estudiants i en ells a les famílies que els han brindat les oportunitats de desenvolupament, ha de ser una invitació a anar encara més enllà, a assumir que la tasca de ser millor és sempre una meta inconclusa i un camí a ser caminat. No sols la Fundació de la Caixa Rural som els qui avui els homenatgem, és tota la comunitat educativa la que s'alegra i gaudix amb els vostres assoliments, però al mateix temps vos convida a exercir un lideratge que verdaderament transforma la nostra societat i també, per què no, la nostra Caixa, de la que ja formeu part i de la que constituïu el seu futur. Enhorabona a tots i a totes i desitjar-vos un avenir en el que puguem assolir tots els vostres reptes i somnis. Moltes gràcies. En què consisteixen o han consistit els beques i premis que anem a donar en l'acte d'avui. Acte d'entrega de diplomes de les beques Batxiller, Premios Grado Superior, Grado Medio i ESO. Quinta edició de les beques a l'excel·lència acadèmica a los estudiantes que han terminat batxiller i que van a cursar sus estudios en la universitat a razón de 10 beques de 1.000 euros cada una. Cuarta edición de los premios a la excelencia académica a los estudiantes que han terminado la ESO a razón de 3 premios de 200 euros por cada unidad de ESO. Cuarta edición de los premios a la excelencia académica a los estudiantes que han cursado sus estudios de grado medio a razón de 3 premios de 300 euros por cada familia profesional. Y tercera edición de los premios a la excelencia académica a los estudiantes que han cursado sus estudios en grado superior a razón de 3 premios de 500 euros por cada familia profesional. Además, los ganadores de las becas de bachiller y de los premios de grado superior y grado medio pasarán a formar parte de la masa social de la entidad en calidad de socios de la misma. A continuación, iré diciendo los nombres de cada uno de los premiados y si tienen a bien, se acercan aquí en frente de lo que es la mesa y mi compañera les hará entrega de los diplomas y supongo que con la respectiva fotografía. Vale, empezamos. Los premiados en este acto son
Anna Feliu Aguilella. María López Manuel. Lledó Puertas Aguilella. Laura Roca Monferrer. Joaquín Olucha Forés. Lucía Ros Fernández. Sofía Asensio Ucher. Javier Canelles Martí. Inés Díaz Llorens. Sara Fernández Ramos. Leire García Jimeno. Iván Pejó Sansano. Manuel Villar Guillamón. Marina Seco Albalat. Carlos Aguilella Tomás. Marc Catalán Alfonso.
Sara Palomeque Cebador. Jorge Álvaro Martínez. David Insa Peris. Paula Salas Llopico. Aitana Martí Catalán. Marc Chalmeta Martínez. Paula Arrandis Balaguer. Ana Arrandis Balaguer. Jordi Timor Amurrio. Alba Díez de los Ríos Fabra. Hugo Arrando Palomeque. Carla La Cruz Molina. Carlos Piquer Monzonís. Jorge Taús Feliu. Alejandra Guinot Balcells.
Irene Blázquez Gómez. Neus Guillamón Serrano. Marco Soria Talaya. Ana Inés Ramos. Y para acabar, pero no menos importante, Adrián Ramón García. Simplement per a finalitzar, reiterar la nostra enhorabona a tots els premiats i, per supost, agrair tant a ells com a totes les famílies el confiar en la Caixa Rural i haver vingut i haver estat avui presents en aquest acte. Recordar-vos que primerament ens farem una foto en els premis de batxillerat, de batxiller, de grau superior i grau mitjà. Quan acabem la foto en ells, hi seran els alumnes premiats de l'ESO i ens farem la foto en els alumnes de l'ESO. Val? Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.